La dona passava el clivell de ses mans, el gra ros del silenci. El sol l'empresonava d'un buit immens, i dreta i sola, absorta, el pensament ficat en l'escala del temps pujava aquell camí que va al cor de la rosa. Dona multiplicada, esquarterada, mig partida, l'esqueix d'un trèvol de desig afollant el teu ventre d'una crucifixió amagada, com aquells fluvis vells endolcint el seu rastre al determini d'un balanç. La teva sang afluïa la gavina tendra del teu destí de mare. El centre íntim de tenuesa, la teva flor d'arrels, cavallera d'un sol aquàtic que juga entre herba i carn, a miralla d'un sol, a palau d'ombra i llum, a riure foc, que juga vida ferida, dansa, juga pregària, jerricó, a fruita oferta, submissió, que juga màscara, mare, bre fred i erm, a sàbats, a inferns, a fúries crepusculars, a inextingibles sets, a fons de sal, a grills de saba. Juga mirada, pas a clau, a traspàs, a muntanya estrella, a borratals de misteri, tenebres recaptant galàxies de brases que volten pel precís camí del teu guiatge. En el cel interior, ritmant la teva anyada de menstrues salvatges, així com l'equinoxi desencadena l'opaca cataracta de sang de balmes soterranes. La dona, amb l'arera lenta i precisa, en el gest del seu braç. La dona amb l'arera passava lenta l'ocellada de ses mans voladores. El buit metàl·lic de les ales abatent, rebent cinc dits sincronitzats. Pel dur impacte de la penya, silenci. El pensament, clivell fet de palets sòlids, que destria la llum, ha fet de sorra impoluta i verge, fet de roca picada, sobreposant els sostres, que amb els filtres callats dins l'ombra d'una cuina, deixat en gota per gota, de l'àrid arxipèlag al seu dipòsit d'aigua. La dona, el sol, la dona maquinal, amb l'arera rodona esfera perfecta, l'ésser posat al centre, boca d'un laberint obert, entre dos llavis suaument dessagnats en la flor d'agonia del primer part. La dona passava Ariadna, sotmesa, d'aparença sotmesa, la ment feta un ocell d'únic vol vertical,
pujava aquell camí que va. El cor de la Rosa.